Vos donava la benvinguda, bona nit, benvingut, molt honorable president, a Núria i a tots vosaltres, que sou realment moltes vegades l'ànima dels actes. Sense la gent no es pot fer cultura i no es pot fer política, en la importància que té. Anava a dir que era un luxe estar en aquesta taula representant d'acció cultural, però el luxe per a la gent de poble com jo és una cosa molt allunyada. I si alguna cosa m'ha ensenyat el plaer de llegir Les hores greus és la política de proximitat en ànima, humana, emocional i emocional. Gent en la que te representes, en la que t'identifiques. He subratllat frases que no vull quedar pretensiosa, sinó que haver dit jo perquè les sent molt meues. I per tant no és un luxe, sinó que és un goig. Un goig veure la sala plena de gent que conec que ha lluitat molt sempre pels països catalans, per la cultura, contra l'adversitat. I les hores greus jo crec que van d'això, van d'un poc aquesta solitud que sentim a vegades en el País Valencià, de què estàs fent i cap a on vas i quin és el teu objectiu, i el gires i no n'hi ha ningú, però sí que n'hi ha una xarxa que ens sosté, que ens anima i que ens encoratja a seguir. Espero que tota la sala hagi comprat o tinga a mà el llibre, perquè en Acció no tenim comissió, però realment és un llibre que gaudeixes. És senzill de llegir quan està parlant d'una situació tan difícil com la que hem passat, com la que encara estem, perquè no hem eixit de la pandèmia, i ens ha afectat a tots els nivells. I les entitats culturals i la gent en el món del treball ho ha patit tantíssim. I aquesta dificultat, veure-la compartida en una persona que té tanta responsabilitat i que l'ha viscut tant en primera persona, doncs això, és bonic i el dona confiança en que un altre món i una altra política és possible, que és en definitiva el que fa Acció Cultural i el que aspira. I que no vull restar molt de temps perquè tenim la ditjosa queda i Acció Cultural també és una entitat de comarques i hi haurà gent que no és de la capital i tindrà que marxar a la seva ciutat. Dono el pas a Núria Carenes, que també és un goig enorme compartir taula amb ella, aquesta adolescent que la llegia en admiració i que avui puc estar al seu costat. Endavant. Gràcies, Anna. Que bé, moltes gràcies, Anna. I aquesta comparació que acaba de fer l'Anna Oliver, la presidenta d'Acció Cultural, entre la solitud a voltes del president, que queda descrita, bellament, tristament, però bellament descrita en aquest llibre, no se m'havia acudit de comparar-ho amb el País Valencià, però és un altre punt de vista interessant si encara no l'heu llegit. Molt honorable president Quim Torra i Pla, a mi em tocarà fer una presentació curta. Sé perfectament que el coneixeu perfectament, només per això sou aquí. D'altra banda, no pas per sentir-me a mi, l'aplaudiment amb el qual li he donat la benvinguda a València ja ha estat prou emocionant. Jo tinc tendència a l'emoció, o sigui que ho tenim fatal. El president Torra tampoc és de pedra, com bé sabeu si heu llegit el llibre, i cosa que agraïm també, per tant, ja ho veurem. Jo intentaré parlar poquet, tirar la canya, llegir en el sentit de que fer-lo parlar, llegir-ne alguns fragments i intentar també incitar a la lectura, perquè realment, com ha dit l'Anna Oliver, és un llibre que no pots parar de llegir. Hi ha tanta veritat aquí dintre que és realment altament recomanable. Molt honorable Quim Torra i Pla, advocat i escriptor. Ha estat el 131è president de la Generalitat de Catalunya. El varen investir el 17 de maig del 2018 i va ser president fins al 28 de setembre del 2020. Arran de quan el Tribunal Suprem espanyol va ratificar la inhabilitació de la qual
qual va ser objecte, el van condemnar, com bé sabeu, per el greu delicte de penjar una pancarta al balcó de la Generalitat reclamant llibertat pels presos polítics i el retorn dels exiliats. Aquest llibre que presentem avui aquí, Les hores greus, dietari de canonges, de Símbol Editors, és exactament això que diu aquí, un dietari. És el dietari que comprèn les notes que va escriure el president Torra entre el 15 de març del 2020 i el 30 d'abril del 2020, en plena l'eclosió de la pandèmia, tancat a la Casa dels Canonges, que és, si heu estat a Barcelona, el pont aquest que separa el Palau de la Generalitat d'un altre palau, doncs aquest altre palau és la Casa dels Canonges. El pont que ell sempre explica que és una de les grans trampes que tendim els barcelonins, que parem els barcelonins pels turistes, vinga a retratar el pont gòtic, i és del segle XX, però ben bonico que és, amb la seva calavera i les seves coses, i si ells estan contents, doncs nosaltres també. A la Casa dels Canonges hi va estar tancat durant aquest temps, hi va passar la Covid, allà tancat sol, i aquí explica les coses que pensava, que sentia i que passaven i en les quals intentava intervenir. És un llibre on hi queda reflectida la impotència humana, aquell primer mes que ens va caure a tots la pandèmia a sobre, no sabíem què passava, potser a sobre ets el president de la Generalitat i que el pes és possible que sigui una mica més gran que el que duíem la resta. És un llibre, per tant, on queda reflectida aquesta impotència, però també la voluntat de fer. I és en aquesta dicotomia, en aquest estira i arronsa, on queda reflectides en les notes que ell prenia i que pràcticament ha abocat el dietari tal com raja. Ara després també ho veurem. Però hi queda reflectit el seu continu xocar contra el mur dels límits de l'autonomia i el mur dels límits que imposa també a Espanya. Però és un llibre també que reflecteix els entrebancs que es va trobar a dins de casa, per dir-ho així, els interessos partidistes. Ell parla molt sovint de politiqueria, és interessant aquesta diferència entre la política i la politiqueria, no té res a veure, de fet la politiqueria interfereix en la política, i és un llibre on hi queda reflectida també, malgrat tot, la generositat de tantes persones, malgrat aquesta impotència. És un llibre intens i sincer, que t'arriba directament perquè de seguida notes que està escrit de veritat. És un exercici inèdit en política, no sé si inèdit potser és molt gros, però estrany, a mínim sí, no hi estem acostumats. I ell també diu que vol que sigui un repàs de les lliçons apreses. Potser perquè ha treballat força anys en l'empresa privada abans d'entrar un temps en l'exercici del servei públic, en la política. Explica al començament que la fase més important de tota operació en els seus temps de treball en el camp de l'empresa privada, diu la fase més important d'un projecte és justament aquesta, la darrera, quan fas balanç de les coses que han sortit bé i que han sortit malament i què en podem aprendre, les lliçons apreses. I aleshores és una citació literal, diu: potser algun dia els polítics serem capaços d'aprendre del passat. Amb aquesta intenció suposo que és que ha escrit o que ens ha publicat aquest dietari dels canonges. És en realitat un cant a la sinceritat i a la veritat, sense voluntat d'absolut. Això m'agrada molt, és una de les coses que m'agraden també d'aquest llibre, aquesta voluntat de veritat, però sense ser la veritat. Ell explica les coses tal com les va viure i com les va veure en aquell moment, no pretén que d'això en sigui càtedra. Per tant, no és la veritat, però és la veritat.
és la seva veritat. I això es desprèn de seguida i al començament del llibre, i amb això ja acabo aquesta breu introducció i passaré ja a la primera pregunta, diguem-ne, al començament de tot el llibre, en el petit pròleg, i diu, justament parlant d'això de la veritat, diu: en el discurs al Parlament que vaig pronunciar amb motiu de la sentència contra els nostres companys presos polítics, aquell moment en què la classe política catalana va tornar a fer fallida mentre la ciutadania marxava en llibertat, ja veureu que no es mossega la llengua quan escriu. En aquell moment, deia, vaig voler esmentar unes opinions del president Havel, polític a qui respecto molt pel seu combat per la veritat. El seu combat per la veritat. I ara la citació és de Havel, diu, del seu discurs, diu: Havel defensava que cal viure en la veritat, en tant que acte de resistència, de rebel·lió contra la mentida, de la qual el mateix poder totalitari és presoner. Viure en la veritat permet als ciutadans crear una situació que confon tot règim i el fa reaccionar de manera inadequada. Per a Havel, el poder que té la vida en la veritat és el poder d'acabar amb les estructures repressives, és el poder de retrobar la identitat i la dignitat reprimida. I aquest enorme poder rau al si de cada persona. I aquests són dies, aquestes són hores per viure en la veritat. I continuava: abans us he parlat de l'honestedat i acabo parlant-vos de la veritat, de dir sempre la veritat. Jo vull viure així, no vull enganyar ningú, no ho he fet fins ara i no ho penso fer. És una fantàstica declaració de principis que du després a la pràctica en aquest dietari. I anem a sentir-lo finalment ja d'una vegada a d'ell, que és el que segur que tenim tots ganes. Jo no he fet ni la biografia, he fet 3 apunts, però entre aquesta biografia que n'he fet del president Torra hi ha el fet que va ser també fundador de l'editorial A Contravent. Bé, d'alguna manera sou també el nostre president intel·lectual, n'hem tingut també, no? També deixem-nos parlar una mica. Però fou el fundador de l'editorial A Contravent. I la pregunta, diguem-ne, la primera seria una mica si és així com us heu sentit aquests 2 anys i mig a la presidència de Catalunya, si us heu sentit navegant contracorrent o a contravent. Bé, gràcies. Jo seguiria escoltant, és molt agradable escoltant a la Núria, però moltíssimes gràcies, bona vesprada a tothom. Moltes gràcies, presidenta. Gràcies també als amics que avui m'heu acompanyat, tant l'Eliseu Climent com el Toni Gisbert. Jo encara vinc enlluernat, he pogut complir avui un dels meus somnis, que era veure la primera edició del Tirant a la Universitat de València, i un dels 3 exemplars que resten al món, i teniu la sort, els valencians, de tenir-ne un, només faltaria. A la Universitat de Barcelona hi ha un exemplar, però és una mica més posterior, i amb això voldria dir-vos que per mi, si sempre és un goig, venir al País Valencià, avui especialment vull agrair molt la calidesa amb la qual m'heu acompanyat tota la tarda. Bé, la sort de fer sempre aquestes presentacions entre amics és que escoltes aquestes opinions que sempre hi ha un excés d'elogis per l'amistat o per la trajectòria, i per tant haurem de començar a desbrossar el que hi ha de veritat amb tot el que heu dit, no? I sí, jo penso que és un exercici, a vegades, clar, i vistes les reaccions que han suscitat algunes de les opinions que posaven al llibre, he hagut de recordar que efectivament aquesta és una transcripció de les notes que jo vaig prendre durant 45 dies. Hi haurà una segona part, que arribarà fins a la inhabilitació, perquè també vaig prendre notes. Bé, resulta que jo, quan el president Puigdemont em convida a participar a la política catalana, jo fins aleshores havia estat col·laborant a Òmnium amb la Muriel Casals, havia fundat una editorial, vaig passar 20 anys treballant en una companyia d'assegurances, els 2 anys a Suïssa, els últims, i senzillament penso que hi ha una activitat parapolítica, diguem-ne així, que qualsevol ciutadà té
penso que el dret i també un cert deure amb els seus conciutadans de tirar endavant, i jo ho feia des de la trinxera cultural, per dir-ho d'alguna manera, no? Tant editant llibres com ajudant a Òmnium amb la tasca que aleshores fèiem i que s'ha vist empetitida per la tasca monumental gegantina que han fet el Jordi Cuixart, no? I especialment per la seva tasca de denúncia que ha fet des de la presó. Per tant, jo no em podia imaginar de cap de les maneres, no només que entraria com a diputat d'una legislatura molt complicada, sinó que n'arribaria a ser el president, no? Una de les escenes que relato en el llibre justament són els patiments de la meva mare quan va començar a sortir els rumors de que jo podria ser el president de la Generalitat uns dies abans, no? Recordo que em trucava, la meva mare és de les típiques fill meu, no et posis en política, no? I per tant, quan va començar a sentir que jo podia arribar a ser president em va trucar alarmadíssima, no? I jo dient-li, no, mare, tranquil·la, res, impossible, és un rumor, que jo cada vegada que vaig a Berlín o vaig a Bèlgica a parlar amb el president Puigdemont, però si ens veiem, perquè és veritat, sempre hi ha, diguem que gent que té tendència a anar amb la gent, i jo més aviat d'aquestes coses em prescindia una mica, no? I per tant, de cap de les maneres em podia imaginar que em trucaria, però em va trucar un dimarts i recordo que em va dir vine a Berlín, que hem de fer l'anunci, i aquell dijous que jo vaig a Berlín, doncs 5 minuts abans que sortís l'anunci del president Puigdemont dient que em proposava com a candidat, és a dir, truca a la mare, deixa'm trucar a la mare que no se n'assabenti per la televisió, pobra dona, no? Després de tot això, i sí, la truco, i la mare, estàs asseguda? I ella diu, sí, què m'has de dir? Dic, però segur, Sí, dic, mira, ha passat una cosa que no havia de passar, però ha passat. Però què ha passat? Dic, doncs mira, ara escoltaràs a la televisió que em proposaran de ser el president de la Generalitat. Això es fa el silenci, no? 1, 2, 5 segons de silenci, cric, a l'altre costat, i pensant, la mare, què ha passat? I la mare em deixa anar un fill meu, el pare estaria molt content, endavant, tens tot el nostre suport, però nosaltres no pateixis, i allò per mi va ser molt important, és a dir, ho enllaço una mica amb la pregunta, no? Quan deia si he navegat molt a contravent, perquè jo sentia que per més que sí, que jo no acabava d'encaixar amb la, diguem-ne, classe política o amb certes actituds, jo comptava o creia que comptava, és molt pretensiós per part meva, però m'adonava que connectava o tenia una certa complicitat, diguem-ho així, amb la ciutadania de Catalunya, amb una part de la ciutadania de Catalunya, i que per tant hi havia una certa proximitat, no? I jo en el llibre li dono moltes voltes a aquest fenomen que jo pensava, el que s'arriba a dir de tu en les tertúlies i en els xats i en el Twitter, jo sempre que anava a visitar qualsevol poble pensava, ha arribat el dia, avui t'apedreguen, i no surts viu, segur que és el teu darrer dia, i no, cada dia anava molt bé, venia la gent, parlàvem, no? I conversàvem, i la veritat és que força gent. I jo pensava, i això com deu ser? Perquè jo ni em coneixen ni res. I jo vaig arribar a la conclusió de la importància que té la presidència de la Generalitat com a símbol, la força que té una institució com aquesta, no? I jo vaig pensar que, per més que jo fos una persona una mica incrustada en aquest món, el que no podia fer era fallar la gent, perquè en el Principat, i desitjaria que fos així, però vosaltres ho sabeu millor que jo, en unes institucions que han viscut una vida molt complicada i que moltes vegades han sigut desballestades, el prestigi de les institucions, si en alguna l'hem aconseguit, ostres, val la pena fer-ho tot perquè aquell prestigi es pugui mantenir, no? Per tant, a mi era una línia vermella la de que mantinguéssim aquesta complicitat amb la ciutadania, i jo no vaig saber fer-ho d'una altra manera que intentant no fallar-li a la gent, especialment en aquests dies de l'epidèmia. I no penseu que potser el llibre, justament amb la voluntat de mantenir aquest prestigi de la institució, que algú us pugui dir que el llibre lamina una mica aquesta institució, perquè
deixeu retratades, ara parlarem, però deixeu retratades les portes. Sí, però el llibre, que es pot veure com, mira què diuen aquesta línia sobre aquell o l'altre, i és cert, jo penso que té unes idees de fons molt importants, no? Abans parlàvem d'aquesta idea de la veritat, tot i que un pugui pensar que actua conforme el que predica, o al revés, que predica conforme el que actua, doncs també té un punt de pretensiós per part meva, no? Però aquesta és una idea molt transversal del llibre. Una altra idea per mi molt important és la idea del valor de la vida. Jo penso que el llibre, en el fons, el que intenta explicar és fins a quin punt, davant d'unes situacions tan dramàtiques com les que hem viscut, hem pres les millors decisions. I em sembla que era bo que la ciutadania sabés que amb això dubtàvem o en algun moment ens enfadàvem o en algun moment no l'encertàvem. Precisament per això opto per publicar-ho en calent i a l'any, perquè encara estem immersos en aquesta tragèdia i per tant, si alguna cosa pot servir, aquest llibre és de reflexió sobre si estem prenent en cada moment les decisions que ens ajuden a posar la vida al centre de tota actuació política, o no. Perquè, no sé, jo m'ha donat la impressió que en alguns moments hem establert com a societat, i ja no vull culpabilitzar ningú, una certa tolerància, un pacte, que n'hi dic, amb la mort. Ens hem acostumat, no diria que ens ha estat bé, però hem acabat normalitzant que 50, 60, 100, 150, 200 morts era una xifra que no ens impedia continuar avançant i no ens feia reconsiderar totes les decisions, perquè per una vida val la pena fer el que faci falta per poder-la salvar, no? I no sé si sempre tots plegats hem estat a l'alçada d'aquesta idea que per mi és central. Ara ja acabarem arribant al tema de la Covid i aquesta batalla que de vegades llegint el llibre desesperes. És difícil arribar al grau de desesperació que es devia viure allà en aquell moment, o que devia viure el president Torra, però sí que hi ha moments que et fan ganes de dir però com pot ser, justament per aquesta reflexió que feia ara ell. Hi ha alguns personatges que no hi queden gaire ben retratats en el tema del Covid. Però anem encara una mica abans, quan tots just començàveu a exercir de president i una mica pel balanç d'aquests 2 anys i mig, hi ha un tros de paràgraf en el llibre que diu, però sense que encara explica què passava en aquell temps, diu, però sense que encara en conegui els motius, em van proposar la presidència. A més, a banda, una altra qüestió que no ens hi podrem estendre perquè no tenim temps per tot, però a sobre està ben escrit el llibre, vull dir que té tocs d'humor, té frases que... i té gràcia. Home, no s'ha pensat un niu, és escriptor a banda, no? No, però és que a més és bon llegidor, però de ben fet, no? De ben confegir. I de vegades fa somriure, fa patir, però també hi ha algun moment que fa riure, quasi, no? Jo he esgotat els dibuixets que hi poso al costat, perquè al final hi posava cors i cares i coses. Normalment hi poso subratll i poso estrelles, però en aquest llibre hi tinc de tot. Bé, doncs diu, però sense que encara en conegui els motius, em van proposar la presidència. Ja explicaré en les memòries tot el que calgui. Ara no. Això és un dietari. És ell en realitat qui va tirar la canya. Només una idea. Des del primer moment vaig deixar clar que per tirar endavant ens calia que tots, exili, presó, institucions i entitats, avancéssim alhora. Tots 4 alhora. Si algú es quedava possible. Tampoc no vull donar a entendre que sembli que hi hagués una gran i massiva voluntat d'avançar. Malauradament no ha estat així. Però jo estava disposat a arriscar el que calgués. M'havia preparat per això, moral i materialment. Ser el president del teu país, que és un orgull immens, però no per fer altres coses, sinó que anàvem a tornar allà on ho havíem deixat, en la lluita per la independència del país.
i efectivament no vaig trobar-me amb aquesta voluntat, no hi havia aquest esperit, no? I això jo penso, i ho dic també molt en el llibre, jo penso que aquesta legislatura, a partir de la no investidura del president Puigdemont, ja és una investidura coixa, gairebé fallida, perquè i penso que és una responsabilitat de tots els diputats, inclòs de la meva, aleshores, d'haver fallat en un moment essencial que era aquesta, no? Penso que això, no? També, per què ara dius això i no ho deies? O per què vas fer allò i ara tal? Hi ha una responsabilitat en l'exercici del càrrec, hi ha entendre també que hi ha unes pressions també en un moment molt important de fer el que s'ha anomenat el govern efectiu, no? Pressions que venien de tot arreu, i penso que també durant tota la presidència, honestament, vaig intentar per tots els mitjans de veure com podíem avançar fins que jo arribo a la conclusió que no pot ser, dono la legislatura per tancada, el seu recorregut polític, i després arriba l'epidèmia. La qual cosa porta a la paradoxa, que també ho he comentat, de que un president que volia fer la independència acaba gestionant una epidèmia. I és recordat per la gestió de l'epidèmia, no perquè aconseguíssim la independència. Vull dir que, per tant, això a mi també em causa una certa estupefacció, no? De dir, ostres, és que jo venia a fer una altra cosa i em trobo fent i donant la cara en uns moments molt complicats, no? Però, com que ara hi ha aquesta, teoria que hem d'abandonar la independència per centrar-nos en la gestió, el que sigui, però en la gestió, i penso, dic no, perquè, com li passa al País Valencià amb el dèficit fiscal, doncs a Catalunya el mateix. I si algú posa sobre la taula una proposta millor pel meu país, que sigui la de la independència, que signifiquen 16.000 milions d'euros cada any, doncs jo la compro, però encara no he vist que ningú la posi, no? I per tant, a mi em sembla que concentrar-se en l'economia vol dir concentrar-se en la independència. No compro la tesi que hàgim ara d'oblidar-nos d'arribar a la independència. Per tant, com a independentista, i perquè aquesta era la meva voluntat, jo no porto el país a la independència. Des d'aquest punt de vista, doncs, bé, tenir la responsabilitat que dec tenir, però en tenir alguna també, no? I l'assumeixo. Però a mi mateix em plantejo què hagués passat sense l'epidèmia, quin record de quin Torra president hagués tingut la gent. I per tant, tot plegat ho fa també a l'hora d'enfrontar-te a tu mateix amb el que has fet o no has fet, doncs d'una gran complexitat. I jo l'únic que demano, perquè aquest llibre es pot mirar i llegir des de molts punts de vista, és que veiem la complexitat enorme de tot plegat, no? Quan se'm proposa ser president, a l'exili, amb les presons, amb les famílies, amb la repressió, no? Després la complexitat de tot el judici, que arriba la sentència, i efectivament per mi és un moment també molt complicat quan veig que la ciutadania continua empenyent i fa el que li toca fer, i la classe política, almenys a Catalunya, tardem 45 dies en aprovar una proposta de resolució al Parlament. Dic, però, ostres, és el moment, era el moment. Per tant, tot és una presència d'una gran dificultat, però no vull escudar-me tampoc, vull dir, però s'ha de valorar una mica tot. La repressió, per algunes dels comentaris que feu comentaris bastant durs. Hi haurà persones que s'han enfadat, suposo, en llegir aquest llibre. No hi farem sang ara, llegiu-lo i d'això. Ho passem ràpid, però en digueu unes quantes. La repressió no és innocent, però tampoc no passa sense deixar marca, no? I això també ho apunteu, no? I de fet hi ha una altra citació del llibre que diu: la repressió havia fet efecte, no? Diu les coses com són, no fa giragonses.
La repressió havia fet efecte. Molts, massa polítics d'aquella legislatura, ja no estaven disposats de cap manera a córrer cap risc que pogués comprometre la seva carrera. I després deixa l'abstracció en general i parla de noms concrets. Ens expliqueu què és el box de votació? Sí. El box de votació. No, això perquè jo també em sembla que havia d'explicar-me i aprofito la introducció, no és part del dietari, sinó de la introducció per explicar per què dono la legislatura per acabada, no? I és que per mi va ser un fet greu d'un deslleialtat que ja he explicat més d'una ocasió quan jo considero que se'm retira l'acte de diputat de manera indeguda. I no només és aquest fet, sinó és com es produeix aquest fet, no? I per tant crec que les coses es podrien haver fet diferents. Jo almenys, si em trobo exercint el càrrec de president del Parlament de Catalunya, jo no li retiro al president de la Generalitat la seva acta de diputat. Al contrari, m'hi sumo i combato amb ell contra l'estat espanyol, no? I per tant vaig considerar que aquest era un límit que no es podia traspassar, que no podia acceptar i efectivament és que la cosa va així, o sigui, venen al Palau tots els partits polítics, tots els partits polítics independentistes a donar-me suport. El Parlament de Catalunya aprova una resolució 5 dies després de donar-me suport i 10 dies després se'm retira l'acte de diputat. És que no ho podia entendre, dic, bueno, doncs no vingueu a Palau o no fem la resolució del Parlament, però no pot ser, que si prenem una decisió siguem conseqüents, no? I durant tot aquell cap de setmana jo vaig estar esperant a veure com ho resolíem i arriba el dilluns i em trobo que efectivament en el Parlament de Catalunya tots els diputats tenim una caixa amb uns botons amb els quals votem sí, no o abstenció. I jo em vaig trobar aquest dilluns que se m'havia desconnectat ja el meu box de votació. Bé, i me n'assabento per la premsa, doncs no em va semblar que tot això podia ser i potser dius, doncs va ser la gota de moltes coses. Hi ha unes quantes metàfores també en el llibre, o a mi me n'ha suggerit unes quantes. Jo he agafat com a metàfora del govern autonòmic del Principat de Catalunya la caixa del Hot Point. Cada dia, què parla aquesta, no? Hi ha el president tancat a la casa dels canonges, al Palau, pràcticament sol, organitzen un hot point, que jo he deduït que és un punt calent, de connexió amb TV3, que seria quan heu de... Una càmera. Una càmera, exacte. Els seus dots amb la tecnologia són escassos. Va, d'acord? Ho explica ell, jo. Sí, escassos. Però els mitjans també, perquè, clar... No, tot és molt rudimentari, aleshores. És a dir, perdó, però és clar, jo entro... L'autonomia. Tot és molt rudimentari, sí. Sí, l'autonomia com a una cosa una mica rudimentària, no? En el fons l'autonomia és això, tu tens o la sobirania plena o no la tens. I per tant, l'autonomia és una cosa que... És una càmera amb una caixa tapada amb llençol. Jo ho imaginava així. No, hi havia dues coses. Hi havia el Hot Point de TV3, que era una càmera, però clar, per algú que ja heu vist en la introducció que ha fet, una persona que treballa en una empresa, que després ho deixa i que funda una editorial que es diu Contravent, no pot anar bé, ja es veu que aquesta persona molt hàbil a l'hora de fer coses d'aquestes informàtiques no és, i clar, jo em trobo allà amb una pantalla de TV3 que per les meves connexions dels diumenges o quan havia d'entrar en directe, bé, jo havia d'anar allà, connectar uns cables, m'havia de microfonar, que és un verb que vaig aprendre, no? Microfonar-te, que vol dir que m'havia de posar jo aquí els cascos, no sé què tal qual, jo, i després havia de trucar a TV3, hola, sortia un operador, hola TV3, sí president, soc el president, que un dia també estava jo no sé què, se'm cau no sé què, jo joder, i l'altre costat, president, què passa? Bueno, i en tot això jo arribava un moment que em deia, bueno, 5, 4, 3, 2 i entres en directe a Telenotícies, clar, tot això passava. I bé, jo pensava, vés a saber si això ho sabràs fer, però era així de rudimentari el tema, com el famós ordinador
famós perquè se'n va fer molta conya al Principat, en el que jo em connectava els diumenges amb les reunions de presidentes, que també és la definició més bona que jo he trobat de l'estat de les autonomies, això, 17 pantalletes més una. Ara m'heu fotut la següent pregunta. Això és l'estat de les autonomies, allà ens trobàvem tots. I tot era tan precari que jo tenia la pantalla posada sobre d'una caixa, literalment, una caixa. I va començar a dir, oh, la caixa, però quina cosa. Llavors no se'ns va ocórrer una altra cosa, a mi se'm va ocórrer una altra cosa que posar-hi un tapete. Llavors era el tapete de l'ordinador president, encara vam empitjorar-lo sensiblement, no? Bueno, tot era molt precari, fins al punt que, clar, jo vivia allà sol, vaig estar sol 30 dies. Entrava una persona que m'ajudava a fer el dinar i el sopar, però que no el veia, perquè clar, em deixava el dinar o el sopar i llavors entrava i quan sortia ell ho recollia. Després de la primera setmana de passar-me allà tot el confinament, també vaig posar tota la roba en una bossa i també li vaig donar. I he de confessar que em ficava pel forat del llit, diguem, també, durant tota la primera setmana, perquè, bueno, em trobava bé, però anaves cansat i l'últim que pensaves és, bueno, amb això, no? I anaves funcionant. I és així de rudimentari, però alhora torno a insistir en la força del símbol i aquelles connexions en directe des de la Casa dels Canonges, que parli el president de Catalunya, no Quim Torra, que no té importància en aquesta història, no? Que parli el president de la Generalitat de Catalunya, que t'està intentant explicar què està passant, quina és la gravetat del moment i què està fent aquest govern que s'ha quedat sense competències en salut, en mobilitat i en interior, que ens confisquen les competències sense tenir ni idea d'un dia per l'altre. Doncs penso que torna a demostrar una vegada més aquesta màgia de la presidència, per dir-ho així. O sigui, tu penses la precarietat de l'autonomia i la precarietat dels mitjans amb una simbologia molt potent. En la qüestió dels símbols insistiu prou. Sí. Tot el mateix pati, una mica de sol al pati dels Tarongers, els busts de... Que avui he vist el vostre pati dels Tarongers també davant del Palau de la Generalitat, extramuros, diguem, i jo el tenia allà perquè era el meu pati, diguem, per sortir a prendre una mica el sol quan podia. Bueno, és que jo clar, m'he estimat molt aquesta casa, o aquella casa del Palau de la Generalitat, i vaig llegir-me tots els llibres que vaig poder sobre la història del Palau, i jo pensava que precisament explicant la història del Palau, que es comença a construir l'any 1400, no? T'explica perfectament la història de Catalunya. Aquell edifici t'explica la història de Catalunya. No? I la connexió dels dos patis dels Tarongers o dels Països Catalans. Exacte. Sí, i ara m'explicava també el Toni per què un és intramuros i l'altre no? Vull dir, senzillament perquè nosaltres no vam poder, la institució de la Diputació del General va continuar sent una institució forta al Principat i per tant necessitava créixer i per tant el pati després diem que va quedar englobat dintre del conjunt d'edificacions. També podem dir que aquí som gent oberta i que ens agrada. Però és que la veritat és que l'edifici és preciós, però clar, recordeu que ens va fer molt mal temps allà, plovia molt, feia un punt de fred, però hi ha un angle del Palau, al Palau de la Generalitat tenim els busts dels presidents de la Generalitat Republicana i de l'exili, i jo en un angle d'aquell Palau on hi tocava els últims raigs de sol de la tarda estava entre el president Irla i el president Companys. I recordo que dic això, el president Irla és un president molt desconegut també a Catalunya i al canvi és un president que admiro molt, sempre m'he sentit com molt identificat amb ell i amb la seva trajectòria. I bé, eren detalls que jo vivia i que també per evitar, si no volia que fos un llibre el clàssic llibre també de política o dels polítics, perquè ocupa una part important, però volia que fos un detall íntim de què li passa a un president confinat, de com es troba, de quines emocions té, de com els seus alts i baixos. Perquè em sembla que tots hem viscut uns alts i baixos. Els presidents de la Generalitat no són superherois ni superhomes o superdones, són senzillament persones que també en aquell moment passen pels mateixos alts i baixos. I jo penso que aquest exercici d'espollament, diguem,
també ajuda a situar el mite o el símbol en un terreny més humà que no està malament tampoc. Justament volia parlar-vos també del plor, que és una... Quan llegiu el llibre també ho entendreu, i és una cosa de les que he trobat que he agraït més de trobar en aquest llibre, per estrany que pugui semblar, no? Saber que ploràveu i que ho escriviu sense rabejar-vos-hi, però tampoc sense amagar-ho, no? D'una manera molt... I aquest plor del president, diguem-ne, jo no l'entenc ni l'he llegit com a debilitat en absolut, és plor. És plor. Sentiment i a més davant del plor feu com a mínim 3 coses. La primera, plorar, que això ens pot passar a tots. Després una altra cosa que feu i que també està molt bé que quedi per escrit és demanar ajut professional. Demaneu l'ajut d'una psicòloga per evitar caure en depressió o més, que farà ser perquè us aconsella dosificar el plor, no? I així ho estic fent, que em truca no sé qui vinga a plorar, a la psicòloga. Però és això, posar-vos en mans de professionals. I després això, que expliqueu ja al començament del dietari, tot just el 18 de març. I diu, però les notícies no són bones. Hem doblat, clar, ja començava a morir gent, hem doblat el nombre de morts. La corba està desbocada. Llegeixo que Salut demana als estudiants de Medicina que s'apuntin a col·laborar-hi. Quin moment tan greu. Ploro. És la primera vegada en tant de temps. Ploro al llit, però m'he d'aixecar. Ara no puc fallar. Em dutxo i esmorzo. Aquest paràgraf és, de veritat, és fantàstic. Les dues coses que feu aquí. Sí, es tractava d'explicar què em va passar i en aquell moment tan negre, que semblava que entràvem en un punt de túnel del qual no veiem la sortida, jo no veia la sortida, no la veia, i en canvi als vespres arribaven unes notícies alarmants sempre d'unes morts que jo veia darrere, famílies, veia noms i cognoms, i tenia amics que els seus pares estaven ingressats, algú va morir, i per tant, diguem que et senties, cosa que també ha passat aquests dies recordant-ho, ho expressaven molts metges i infermeres amb un estrès de responsabilitat, i especialment essent el president del país, ostres, què podem fer? Jo he passat tot el dia, no us podeu imaginar, trucant als hospitals, trucant als empresaris que podien fer alguna cosa, trucant als representants de totes les confessions religioses per veure com podien aquelles morts solitàries donar algun tipus de consol a la gent, trucant a tothom, i em ficava a les cuines de tot arreu. I en un moment determinat, sí, a més quan amb més bona voluntat et trucava la gent, els amics, per donar-te ànims, es produïa un moment de màxima emoció i en alguns moments de plor. I una amiga que és doctora, li vaig dir, clar, jo he de controlar les meves emocions. Dic, jo no puc sortir un diumenge i davant del país fallar. Jo considerava que no em podia tancar davant de la gent i que per tant havia de mantenir la serenitat, la fermesa, explicar les coses tranquil·lament, etc. I dic, escolta'm, no sé, és que no veig tot negre, mira, parlo amb aquesta persona, que va ser una persona molt bona persona, una dona excepcional, que vam parlar un cop, però que em va donar 2 o 3 consells que vaig seguir, que van anar molt bé, i el primer del qual és aquest, diu, escolta, no passa res per plorar, és a dir, és que és més, és una situació en la que molta gent es troba amb aquesta angoixa, però t'aconsello que dosifiquis els plors, no? Llavors diguem que jo sortia plorant del llit ja, i així hi ha una part que ja l'havies passat, no? El segon consell, també que vaig seguir escrupolosament, és dir, no dinis ni sopis sol,
que més o menys ja ho feia, però des d'aquell dia vaig ser molt rigorós. Jo posava l'iPad a l'hora de dinar i de sopar i em connectava amb la família, amb la meva dona, les meves filles, amb el meu fill, o la meva mare, o els amics, i si dinaves i sopaves amb algú. I el tercer va ser, a partir de les 10 de la nit, res, ni twitters, ni notícies, res, zero. Dic, ostres, però com bé arriben els informes i tal. No, ja ho miraràs demà al matí. I també ho vaig seguir, però clar, llavors arribava la segona part, dic, bueno, molt bé, si no miro les notícies i tal, què faig? I vaig pujar a la biblioteca de la Casa dels Canonges. Francament millorable. Francament millorable, que també va haver sigut espoliada en algun moment, perquè bueno, hi havia uns llibres bastant... Bueno, ja durant tota la presidència no hi havia res, diguem, massa interessant, excepte que em vaig trobar un llibre de transcripció d'unes classes que Pompeu Fabra havia fet l'any 34 i que un deixeble seu havia anat transcrivint. I em veieu a mi, en plena pandèmia, llegint Pompeu Fabra les nits, vull dir, bueno, són coses d'aquestes una mica així estranyes, però que penso que és el que va passar. Però jo, els primers dies també, he de reconèixer que era incapaç de llegir res, no podia llegir res, no podia veure la tele, estava com totalment obsessionat. Per exemple, diu, parlo amb Pere Cardús del tema Igualada, quan van tancar al començament de tot. Em diu que m'aturi, que descansi i que miri una sèrie de Netflix. En canvi, sóc aquí, a les 22:30, escrivint aquest diari. Si se n'assabenta, em mata. No ho sabrà mai, no? No, a vegades quan també surt això de que sí, aquell polític o l'altre, no sé què, diu Pere Cardús, que està aquí, perquè és el meu cap de l'oficina de president, doncs em va presentar la dimissió enmig d'aquells moments, perquè era molt difícil, o sigui, jo estava allà, l'única manera que tenia de connectar-me amb els meus companys, que no van parar de treballar per mi, perquè jo pogués treballar i tal, era a través de missatges per telèfon o per videoconferència, no podies veure ningú. I clar, arriba un moment també de gran tensió, imagineu-vos, no? Vull dir que a vegades un missatge l'interpretes d'una altra manera, i per què m'has dit això, i per què no, i ara per què no estàs aquí? No, és que estic amb els meus fills, però per què estàs amb els teus fills si tu hauries d'estar, saps? I es creaven unes situacions molt estranyes, i penso que també calia explicar-ho, però després, quan ja vaig sortir i vaig poder anar cap a casa, també dic que la família que mira les sèries unides no roman unida. És important veure les sèries amb els teus fills. I jo, amb les meves filles, acostumem a mirar algunes sèries de Netflix o el que sigui. Recomano molt els Durrell, una sèrie fantàstica de filming, i ens vam acabar enamorant tots de la sèrie de Durrell. Tornem a coses menys humanament reconfortants, com pot ser la impotència davant d'una situació tan greu com és la pandèmia, trobar-se que s'és president de la Generalitat i que les competències ja minses de l'autonomia li han estat directament i per decret arrabassades. Sí, això és una cosa que, en fi, és absolutament increïble i inadmissible, i tot el que un de salut, això vol dir també de la compra de tots els materials de protecció pels teus personal essencial, i trobar-te que no arriba aquells equipaments de protecció pels teus metges, per les infermeres, per tota la gent que està treballant, no? I haver de sortir al món en un moment en què, si abans de la pandèmia les mascaretes valien 0,1 euros unitat, quan explota el 15 de març puja a 1,1, vull dir que una inflació de més de 1.000%, i aquest és el món en el que ens movíem, que anàvem per tot el món intentant comprar avions de materials on fos, en els països més exòtics que us podeu arribar a imaginar, pensant que t'arribarà un estat, i comprarà aquell avió perquè hi posava 1 milió d'euros més a sobre o el que sigui, i s'endurà tot el material. Allò et creava també una sensació d'impotència enorme, no? Jo m'he passat reunions en les que entrava a la reunió i diu, tenim bates per 2 dies, tenim mascaretes per 3, no? I com puc jo enviar la gent a treballar en aquestes condicions?
I tot això penso que també és una de les grans reflexions del llibre, no? Si tu no tens un estat que en un moment de catàstrofe com aquesta no opta decididament i gairebé que diria que obsessivament per la vida de les persones i per salvar la vida de les persones, i per tant no és capaç de decretar, com vam demanar 15 dies abans que ho fes el govern espanyol, el confinament total de la seva població, no és capaç de salvar les seves empreses i els llocs de treball dels treballadors, és a dir, de pagar-li el sou als treballadors, d'evitar les quotes dels autònoms perquè la gent pugui fer el seu confinament tranquil·lament a casa, que era el que es tractava, que la gent pogués estar tranquil·lament a casa. Si no tens un estat que faci això, doncs, perdona, per què t'interessa aquell estat? O sigui, per què ens ha d'interessar aquell estat? No, jo vull ser com Dinamarca, sí, que resulta que ingressa, tenim un conegut que treballava en un restaurant de Dinamarca i diu, estic tranquil·lament a casa, m'ingressen 3/4 parts del sou directament amb un número de compte corrent. I això és un estat pel qual val la pena ser-ne ciutadà. Però si no és així, jo m'ho qüestiono, i per tant crec que també és l'hora de les responsabilitats i de posar a sobre la taula què ha passat aquí, què són aquests milers de morts que ha passat a tot l'estat espanyol, perquè hem pres les decisions correctes o no les hem pres, hem realment optat per salvar vides o ens hem plegat a certes passions que en algun moment ens ha semblat que no podíem resistir, perquè jo també les tenia, totes les pressions, però te les aguantes si has decidit que la vida d'una persona val més que qualsevol altra decisió. I en aquest sentit, especialment aquests primers 15 dies, jo tinc una impressió del govern espanyol, del Pedro Sánchez i del ministre Illa, doncs no negativa, no, el següent, perquè veig un Pedro Sánchez que és una persona que ja m'ho havia demostrat, però una persona que un autòmata del poder, que només vol exercir el poder, que tant se li dona pactar amb uns o amb uns altres per fer una cosa o per fer-ho la contrària, és igual. El que es tracta és de continuar en el poder, no? Cada dia li enviava un WhatsApp. I són aquí també. Cada dia el pressionava amb les xifres de morts. Vaig intentar, i encara em dol més, amb les patronals, els sindicats de Catalunya, que féssim aquell confinament total, perquè si nosaltres, molt bé, si l'estat espanyol no ens autoritzava, nosaltres podíem fer el tancament del país i no vam voler, perquè no garantíem la seguretat jurídica per no sé quines altres excuses. I tot això, clar, jo ja no sabia què més fer. Dic, sí, podia haver publicat el DOC el confinament de Catalunya. Podia fer-ho, però podia fer-ho o no? És a dir, perquè aquesta és una discussió que també vaig tenir amb la inhabilitació. Surts del Palau o no el tinc? Podia no sortir del Palau? Podia jo, en aquell moment on hi ha aquella explosió, que estem, si algú és el 15 de març, en ple túnel negre, jo podia, de sobte, la Generalitat de Catalunya, amb la patronal dels sindicats en contra, amb l'estat espanyol en contra, dir que confinava Catalunya, és a dir, quina credibilitat o com podria haver-ho aconseguit, no? Doncs vam optar per en canvi ser molt insistents, per això sí, pressionar a l'estat espanyol fins que 15 dies després rectifica, i quan jo recordo que aquella tarda d'aquell dissabte, 15 dies després, s'anuncia que sí que fem el confinament total, recordo que molta gent, Quim, t'han fet cas, no sé què tal, i vaig dir, mira, jo per mi no és cap alegria, massa tard, perquè aquí han passat 15 dies, i aquests 15 dies són mortals, perquè ja portàvem el que portàvem, més tot allò, no? I ara hem sabut que per estudis que s'han fet, s'han fet aquest confinament total, perquè clar, jo no podia entendre per què jo, o els funcionaris, o la gent que podia teletreballar, es podien quedar a casa i en canvi un obrer de la construcció o un obrer d'una indústria química havia d'anar a treballar. Per què? Em semblava profundament injust i vaig intentar-ho de totes les maneres possibles fins que ho vam torcer. I aquí he de dir que també l'opinió pública, jo me'n recordo, només per no signar el primer manifest que fan tots els presidents autonòmics
ja se'n va tirar tothom a sobre. Després, que si la insolidaritat, us en recordeu allò del virus no tiene fronteres, tota aquella història, i doncs allà aguantant. Però ja el primer diumenge, ja alguns presidents ja giren, no? Per exemple, la presidenta de les Illes ja diu confinament total. Aquí vaig trobar a faltar un punt més de complicitat per part d'altres presidents. En aquest cas, per exemple, el president Urkullu està sempre al vostre costat. El president Urkullu, jo, que també li havien confiscat les competències, que estava molt indignat, però signa aquell document, el primer document del primer diumenge, i jo no m'ho podia creure. No, si acabem de parlar, és la part d'indignat. I no ho sé, és que a mi em passaven aquestes coses, clar. Dic, bueno, però si en un àmbit determinat et dius no sé què, després públicament també mantindràs la posició, doncs no, la gent fa coses que no, ho canvien. Doncs no sé, el que dius, després també a la gent li expliques, no? El president Ximo Puig, suposo que no val la pena. A mi, el president Ximo Puig, el vaig veure sempre ordenadament al darrere del que el president Sánchez anava dient. I he de dir que així com la presidenta Armengol va tenir un punt fins i tot de plantar-se en un moment determinat, com el confinament total i amb altres peticions que va fer, que es tanquessin els aeroports, per exemple, etc. Vaig trobar a faltar un punt d'allunyar-se, no? Però bueno. De fet, teniu dots diplomàtiques a l'hora escasses, de parlar, per exemple, dels comuns i el PSC, perquè digueu que són lacais dels seus amos madrilenys. Bueno, és que el sucursalisme és això, és que és així. No sé, ja està, no es pot pas afegir res més, no? Vull dir, clar, si manen des d'un lloc, doncs tu no ets lliure de poder decidir, i això és el que passa a tots els partits sucursalistes. És bastant, ara intentaré anar acurtem ja perquè volíem donar una mica de, si voleu fer una pregunta després que pugui signar, per tant faré un parell de preguntes així ràpides. Però és bastant desesperant llegir aquest llibre, llegir les propostes, les respostes sensates quan feu el clam de ciència i serenitat, o no sé quin és exactament com ho dieu, no? Feu cas de la ciència i de la raó, i deixeu-nos de reunions, aquestes reunions dels 17+1, que digueu que és esperpèntica, pesadíssima, inútil, avorridíssima, improductiva, soporífera, són alguns dels adjectius. No, és que no tenia cap sentit, és com l'estat de les autonomies, que no té cap sentit, però és igual. Resultava que venia el president Sánchez el dissabte, explicava a la ciutadania el que després ens explicava a nosaltres. Llavors nosaltres teníem, ell estava com mitja hora explicant el que ja havia explicat el dia abans, i nosaltres teníem 5 minuts per dir-li alguna cosa, no? I clar, sí, fes tot el memorial de greuges. Cada president feia el seu, diguem, i ja està, perquè no hi havia cap mena de diàleg, ni retorn de res, ja s'havien pres totes les decisions, no tenia cap sentit. Són hores d'això, d'anar fent la... Jo pensava, clar, mentrestant podíem estar fent altres coses. Exacte. Quan, a banda, ja recollint les propostes de la gent de ciència, de la gent que sap quines mesures es poden començar a prendre amb trellat, ja hi és la llista de les coses que es poden fer. Per tant, el llibre et desesperes, perquè dius, per què no ho fan? Aquí, per exemple, prepareu un discurs i són amb 5 punts, 5 propostes. Confinament, la primera, confinament total excepte serveis essencials. La segona, protecció dels treballadors, renda de ciutadania. La tercera, suport a les pimes, als autònoms, això s'ha fet molt, suport als autònoms, sobretot s'ha fet molt. Suport a les pimes, als autònoms i les empreses, crèdit i liquiditat. 4. Suspensió dels pagaments d'impostos, lloguers i subministraments, això també s'ha fet. 5. Reforç sanitari i assistencial màxim. Clar, són mesures que dius, clar, això fa falta, no? I mentrestant es van fent tertúlies, no? O dient, unidos, mejor. Calia fer-ho tot i tot alhora, i fer-ho bé, però tot i tot alhora. I era la manera de reaccionar ràpida i a la vena. Tota la resta era una agonia. I en un moment determinat també, saps, el segon diumenge, que dic o l'economia o la vida, frase que va fer també molta fortuna pels meus estimats crítics. I al final no van tenir ni una cosa ni l'altra.
perquè era tot alhora i fer-ho, no? I en aquest sentit hi ha una anècdota molt bona amb l'alcaldessa Colau, que vull recordar, perquè clar, és que jo no podia entendre, amb la renda de ciutadania jo pensava, bueno, doncs això, perquè la gent ha de poder fer el confinament tranquil a casa, etc. I per tant, jo tenia en algun moment determinat un esclat social, si això em donava molt, i dic, bueno, la gent ha de poder tenir diners per anar a comprar els aliments bàsics, no? I me'n recordo que vam tenir una conversa amb ella, i clar, jo li dic, escolta'm, alcaldessa, però és que esclar, el teu partit mana a Madrid, no és només el Pedro Sánchez, és Podem, i per tant, sou igualment responsables, dic, escolta, necessitem això i això, i em diu, bueno, sí, però... Ella em feia aquesta pregunta a mi, que soc de dretes, tal, qual, i clar, jo li vaig dir, doncs endeutar-nos, alcaldessa, si ens vam endeutar i pagar 60.000 milions d'euros per rescatar els bancs, com no podíem fer el mateix per rescatar les persones i les empreses i les pimes? És que, o sigui, senzillament em sembla que hi havia aquest punt de sentit comú que xocava i que segurament també xocava amb coses que nosaltres no fèiem bé, i penso que també soc prou crític amb la nostra actuació també, perquè moltes coses que em desesperava venint de l'empresa privada amb una burocratització per fer les coses quan depenia d'una hora, perquè si perdies aquella hora, doncs això tenia conseqüències, no? I me'n recordo per la compra de material de 3 avions molt importants que van venir de Xangai, vam estar 3 dies per salvar una sèrie d'obstacles, no? I jo sabia que aquells avions eren imprescindibles, perquè és que depeníem de que aterressin aquells avions. La darrera metàfora, l'autohomologació, parlant de les qüestions que feien falta i que Espanya no només no les subministrava, sinó que impedia que arribessin, que és que ja és, diguem-ne, el súmmum, hi ha un fragment que es pot prendre literalment i també com a metàfora política. Diu, truco al doctor Clotet, li demano si podem fabricar el que sigui. A Cesc Esteve li imploro que ens inventem l'autohomologació. Que seria autohomologació. És que en barceloní surten tantes U's que autohomologació, que sembla que no diguis el que dius. Per homologar qualsevol nou enginy mèdic necessites anar a Madrid, clar, també. I allò volia dir tràmits, volia dir tornar a perdre dies. No podem perdre dies perquè ens homologuin els respiradors. A Catalunya vam tenir 3 iniciatives empresarials per fer respiradors. I us asseguro que ho seguia cada dia, a veure quina evolució anava prenent la cosa. El que no podem fer és, un cop tinguem el respirador, haver-nos d'esperar els tràmits de Madrid perquè els hem de consultar ja a les clíniques. Exacte. Li imploro que ens inventem l'autohomologació per a tots els prototips de respiradors que estan en marxa. No podem perdre el temps d'haver de demanar l'homologació a Madrid. Una mica seria en concret i en metàfora el resum de la situació. El resum, jo penso que hi ha aquesta discussió que jo vull encetar, aquest debat públic de tots plegats, de si hem fet el suficient per posar la vida al centre en la gestió d'aquesta crisi o no. I penso que tots plegats ens hem de contestar aquesta pregunta, a la vista dels morts que hem tingut cada dia, de les pressions que hi ha hagut per obrir coses o no, i en fi, i per tant, i això és un debat que ha d'anar conjuntament amb la utilitat, i parlem així ben clarament, de tenir un estat, o de tenir un estat com l'estat espanyol, diguem, no? I llavors penso que sí, que aquests són els grans temes que hi ha al llibre. Exacte. Acabem aquesta part. Jo acabaria amb una frase també ja més personal, quan en algun moment ha fet algunes al·lusions als seus estimats crítics i a les xarxes. Hi ha una frase que a mi crec que ho defineix prou, diu: a les xarxes diran que semblo d'arran, i aleshores posa punt i coma, diu: jo, un noucentista d'Acció Catalana. Aquest és el molt honorable crític. Gràcies.